En aquesta sala diàfana dormien fins al 1983 les monges clarisses del monestir de Pedralbes. Després, l'espai va acollir les obres de la col·lecció Thyssen-Bornemisza i des del 2004 hi ha exposades les millors peces d'art del monestir. Ara s'ha reformat per treure més profit d'aquesta col·lecció. Calia una renovació d'aquesta exposició, doncs anés més acord amb la presentació que fem actualment del monestir. Una presentació, voldríem dir, més franciscana, més que realcés el que és el valor patrimonial tant de l'espai com de la col·lecció. El monestir el va fundar el 1327 la reina Elisenda de Montcada i va tenir la màxima esplendor entre els segles XIV i XV. El monestir té peces de gran valor, en tenia moltes més. A finals del segle XIX, el moviment de la Renaixença, que posa en valor una altra vegada el monestir, doncs també el posa en el punt de mira dels estudiosos, però també dels col·leccionistes. I és en aquest moment que sabem que, com que hi ha una certa penúria dintre del monestir, hi ha peces que surten del monestir. Justament les del gòtic, que probablement eren les de més valor, són les que primer desapareixen. Seguim conservant algunes peces, un dels primers pessebres del segle XIV estem parlant que es conserva. També doncs, tenim una creu reliquiari que probablement sigui l'única i última peça de l'aixovar de la reina Elisenda. A partir del segle XVI, amb el matrimoni dels reis catòlics, entren al monestir peces provenients de Flandes que, ara per ara, són les que tenen més valor. L'altre gran període és finals del XIX, quan Sor Eulàlia doncs, també fa una renovació de tot plegat. És aquest moment en què Catalunya perd pes respecte a Castella i el que fa és voler tornar a gotitzar el monestir. Tenim peces dels millors artistes, de Llimona, de Tamburini, que reflecteixen doncs, els ideals d'aquest moviment de la Renaixença. Doncs la Mare de Déu de Montserrat, Santa Eulàlia, patrona de Barcelona. El monestir té més de 2.000 peces artístiques que, tot i no estar a la mostra, s'aniran ensenyant en futures exposicions temporals.